Y es que estamos en un mundo lleno de contradicciones, donde 1 de cada 8 personas muere de hambre y 1/3 de los alimentos se desperdicia. Y es que el 61% de los desperdicios alimentarios vienen de nuestra casa. Esto es 74 kilogramos por persona, multiplicado por 8 millones de personas que somos. Es como si todos tiráramos un plátano o una manzana a la basura diariamente. Nuestro sistema de producción de alimentos nos presenta bastantes oportunidades para atacar varios retos que son muy importantes a nivel planeta, como es el cambio climático, donde del 8 al 10% de las emisiones son producidas tan solo por los desperdicios alimentarios, o la pérdida de biodiversidad y nuestra naturaleza, o, por ejemplo, la tremenda contaminación que tenemos por todos los desperdicios. Entenent que vivim en un món hiperconnectat, on les solucions ja no són úniques, sinó que parteixen d'una aproximació molt més sistèmica, com podem participar des de l'escola o des dels centres educatius? Com podem adoptar pràctiques més sostenibles i circulars en les nostres comunitats educatives i com podem començar aquesta transició dins l'escola? Us proposem canviar la mirada cap al malbaratament, passant de tenir una actitud més productora i menys consumidora, entenent el disseny com a l'eina que ens pot ajudar a transformar el rebuig en oportunitats. Finalment, m'agradaria compartir amb vosaltres recursos i eines que hem anat desenvolupant al llarg dels anys gràcies a projectes d'investigació. Primerament, eines per analitzar i contextualitzar l'entorn, co-creant innovacions obertes. Segon, eines que ens permetin treballar o entendre futurs emergents per detectar noves oportunitats i generar noves àrees d'interès. Tercer, eines i recursos per desenvolupar habilitats i competències que ens permetin aquest camí cap a la transició ecològica. Per incorporar noves tecnologies i eines digitals per tangibilitzar aquests conceptes i incorporar pràctiques makers a l'aula. I per últim, noves metodologies i exemples en aula. Més de 15 centres ja ho han posat en pràctica. Us convidem a acceptar el repte de transformar el rebuig en noves oportunitats mitjançant recursos o eines de transformació digital.